Doncs no sento res. No sé què passa, però no hi ha prou cobertura. Perdó, no sabia que estava en directe. Què tal, com estem? Benvinguts a l'Illa dels Flamencs. A vostès també els passa que de cop i volta no tenen cobertura al seu telèfon o depèn del dia, sona superbé i depèn del dia no? Estan preocupats? Han canviat moltes vegades de companyia? Doncs totes aquestes preguntes intentarem avui resoldre-les. Per què? Perquè avui tenim una Illa dels Flamencs bastant diferent. Avui tindrem amb nosaltres a qui és el fundador, president i també en aquest cas director general de Parlem Telecom. Els sona? No? Doncs posin-se còmodes perquè sembla que la cosa serà interessant. Comença l'Illa dels Flamencs. Benvinguts. Parlem Telecom, l'operadora de telecomunicacions de Catalunya. I avui tenim nosaltres, com els dia abans, el seu fundador, president i en aquest cas director general, que és l'Ernest Pérez Mas, a qui donem també la benvinguda aquí a l'Illa dels Flamencs. Ernest, benvingut. Benvingut a l'Illa dels Flamencs, què tal? Hola, moltes gràcies per convidar-nos a la vostra illa. Amb l'arribada d'Ernest vol dir que Parlem Telecom arriba a les Terres de l'Ebre? Ja hi érem, però ho reforçarem, no? Ho reforçarem? Sí? Arribeu amb més força? Arribem amb més ganes. De seguida ho parlem. Si et sembla, posa't còmode, perquè començarem aquesta espècie d'interrogatori, però no, la veritat és que volem conèixer, ens interessa molt el tema de la telefonia, però explica'm una mica com neix Parlem Telecom, perquè, clar, suposo que és tot un procés, no sé si molt llarg, no?, perquè és des del 2014. Bé, el procés, la idea comença abans, com tot, no? Comença el 2012, el 12 de setembre del 2012. Jo estava en una fira a Madrid i me n'adono que no hi ha cap operador de telecomunicacions català complet i d'abast nacional. I parlant amb un amic meu li vaig dir que el volia fundar, em va dir que em donaria un cop de mà, i a l'AVE de tornada, el 13 de setembre del 2012, vaig escriure el pla de negoci, després comença el que fa qualsevol emprenedor, no? Buscar una miqueta. Buscar els calés, acabar de fer el PowerPoint, respondre preguntes, fer el roadshow i començar a fundar la companyia, que la vam fundar el juliol del 2014 i vam començar a operar. La primera trucada la va fer l'alcalde Trias de Barcelona el 9 de novembre del 2014 i la primera factura la vam fer el gener del 2015. 8.000 euros de facturació el primer dia. El primer dia, no està gens malament, però volem conèixer una mica més de la teua biografia i, si et sembla, connectarem en aquest cas amb el cap d'informatius de Canal Terres de l'Ebre, Josep Pitar, que ens donarà algunes dades més sobre qui és Ernest Pérez Mas, en aquest cas. Josep, explica'm qui és. Lluïsa, direm que Ernest Pérez Mas, nascut l'any 63 a Barcelona, és enginyer en telecomunicacions per la Universitat Ramon Llull. Posteriorment va cursar un màster executiu en màrqueting i vendes a l'Escola de Negocis ESADE i per completar la formació també amb un PDG en direcció general a l'Escola de Negocis de l'IES. Cal dir que els primers anys va començar treballant a l'empresa Alcatel, concretament va ser executiu de vendes i continuar com a responsable d'Espanya i Portugal de Mage Networks. A partir d'aquí, Lluïsa, el seu currículum és impressionant. La veritat és que són innumerables els càrrecs de responsabilitat i de direcció que ha tingut a diferents empreses, però arribaríem, com ara estàveu comentant, l'any 2014, que és justament llavors quan funda, presideix i és el director general de Parlem, pràcticament fins a l'actualitat. Per cert, un apunt, a banda de la seva trajectòria dins del món de les telecomunicacions, cal dir que el 2013 va adquirir una finca, la finca Mas Corrubí, al Pla de Manlleu, al Penedès, on des de l'any 2015 també elabora vins. Mira, ara de seguida descobrirem si té alguna relació. Gràcies, Josep. Encara fas vi? Encara produeixes vi? I tant, el vi ens arrela a la terra, és un tros de territori dintre una ampolla. I hi ha alguna, no sé si alguna connexió entre la telefonia i el vi? El vi i la terra em permet, quan tinc el cap emboirat, amb aquest món tan competitiu, amb aquests actors tan grans, multinacionals, amb els quals competim, doncs, de vegades un viatge cap a la finca a 50 minuts de Barcelona em permet estar-me en una finca, en una ermita templera del segle XII i reposar un moment, ordenar les idees i tornar a casa amb el cap clar. Per cert, hi haurà bona collita enguany? Heu començat a veremar? Encara no. Hem començat a veremar les varietats primerenques, les tardanes es veremarem fins a l'octubre.
la collita no és bona, el mildiu ha afectat molt, però si un any hi havia d'haver-hi mildiu i per tant havia de reduir molt la collita, era enguany que amb el Covid l'exportació de vi i el consum de vi mundial ha disminuït molt, sobretot en els canals, els que fem vi, que intentem fer de la qualitat i que va a canal de restauració, això ha afectat moltíssim. Per tant, aquest és un bon any, els preus del raïm anaven a caure molt, ara no cauran tant, ara sembla que s'estabilitzen i alguns grans productors havien dit que no en comprarien i ara truquen que volen comprar. Per tant, poca collita, però la pagaran bé. Home, i moltes vegades quan baixa la producció augmenta la qualitat. Sí, això ho acabarem de veure perquè també ha plogut molt en un moment determinat, ara està tornant a ploure, ho acabarem de veure de mesura que avanci, però vaja, la collita pinta bé. Déu-n'hi-do, també n'entén molt de vi. Però bueno, tornem a la telefonia, que és el que ens interessa a nosaltres. Com tu dius, ha estat una lluita de gegants, cop i volta tu, està molt bé la idea, el 2015, com aquell que diu la primera factura, i heu tins en marxa, però pensem en grans noms, i de cop i volta arriba Parlem Telecom i s'ha de fer un lloc. Sí, i això costa, perquè de fet el mercat, si ho miren bé, està dominat amb un 90 i pocs per cent, un 90 i llargs per cent, per 4 grans companyies que tenen les seves marques del que en diríem marques premium. I algun et diu, jo t'ho dono tot, te lo doy todo, i llavors pagues, i pagues bé. Després hi ha unes quantes companyies low cost que han sigut absorbides per les grans, per tant ara les grans tenen la seva marca premium gran i la marca low cost, i després a Catalunya hi ha al voltant de 80 companyies locals petites, de pobles, que han fet el seu desplegament primer només amb ràdio, després amb fibra, i Parlem va néixer amb la idea de cobrir un buit, que és l'operador nacional de Catalunya amb vocació de nacional, amb la vocació de gran. Llavors competim amb aquesta proposta de valor que és proximitat, value for money, és a dir, pagar un preu just per allò que et donem, i poder competir amb els grans amb la proximitat, amb una honestedat, fent donar els serveis amb la teva pròpia llengua, amb parlar amb persones i no pas amb màquines ni amb gent que estigui en un altre continent. Que no sabien qui no la truca, no? No sabien qui no la truca, ni com s'escriu el nom del poble i aquestes coses. I aquesta sensació de proximitat, de manera que la gent consideri que si has de donar un servei o si has de tenir un servei, que al final també som allò que comprem. Que sàpigues que allò que compres està beneficiant en un territori, en un lloc més proper a tu, més llunyà. És el que estem ara en tot el tema de la pandèmia, estem de dir, escolteu, apostem pels de casa, i una mica seria això, de dir, si ens hem d'estalviar €1, potser val la pena pagar €1 més i apostar per algú que realment cotitza aquí a Catalunya. Sí, en el cas de Parlem, a més, l'euro te l'estalviaràs igualment, €1 segur. Però sí, és la manera de crear riquesa en un territori d'alt valor afegit, és tenint empreses grans que tinguin els seus serveis centrals en un territori, que contractin la gent, subcontractin proveïdors, etc. Això és una cadena de valor que es va engreixant. Ha anat creixent, ha anat de dir cada vegada i ja comenceu a tindre cert lloc. Parlem Telecom ja s'ha posicionat al mercat, en aquest cas català. Sí, hem anat... L'objectiu era duplicar cada any la facturació, cosa que hem fet, i cada any l'hem anat duplicat. De fet, estem en l'índex 1000 de les companyies de més creixement d'Europa del Financial Times de l'any passat. També hi serem enguany i també hi serem l'any que ve. Ja? I ho tens clar per al 2021? Sí, també ho tenim clar. I hem anat duplicant i l'any passat vam tancar amb al voltant de 10 milions d'euros, l'anterior 5, l'anterior 3,5, i aquest any estem al voltant de 17-18, perquè amb el Covid el govern espanyol va fer una cosa que no s'ha fet enlloc del món. Només aquí. Només en l'actual Regne d'Espanya, que va ser prohibir les portabilitats de fixa i de mòbil. Les de mòbil durant un mes i les de fixa durant 3 mesos. En un mercat en què n'hi ha uns quants que perden clients i uns altres que en guanyen molts, si tu tanques el mercat, els que perdien deixen de perdre'n i els que en guanyaven deixen de guanyar-ne. I això ens ha impedit tornar a duplicar de manera orgànica. Però vaja, d'una manera o altra arribarem als 20 milions enguany. Però al final la telefonia, en aquest cas mòbil, és realment una espècie de monopoli? No sé, encara planeja Telefònica damunt de tot això? És un oligopoli, perquè la telefonia mòbil és una concessió de l'Estat. L'Estat dona la possibilitat de fer servir l'espectre radioelèctric amb diverses bandes i les companyies paguen. I només n'hi ha 4. 4. No n'hi ha més. Si tu vols fer telefonia mòbil, has de llogar-li la infraestructura i la banda amb algun d'aquests 4. Que són els 4 grans que coneixem, i per tant és el que hi ha, no pots fer... No hi ha com en algun altre estat europeu en el que hi ha bandes de serveis regionals. A Espanya no, les bandes són totes estatals i amb 4 companyies. Home, potser és el que fa falta, no? En algun moment donat tindrem una banda així regional, a banda de les nacionals? Esteu lluitant per això? No sé, pregunto. Això és una feina als polítics, és una feina pels polítics i
Els polítics no estan per feina, no estan. I si hi estan, no crec que tinguin massa recursos com per sortir-se'n. No sé si coneixen les Terres de l'Ebre, però les Terres de l'Ebre, no sé, a nivell de telecomunicacions, no és que estiguéssim en primera línia. No sé si és perquè som poca gent i als ser pocs habitants hi ha poca inversió, no sé. T'has posat una mica, tu dius, arribem però hem d'arribar amb més força. Coneixes el territori? Sí, el conec, perquè des de petit un oncle meu, per exemple, era gerent de les Salines, de la Trinitat. I jo hi anava amb els peus que aixafava els canyuts, que se'm clavaven als peus. Una miqueta. I a grapades agafava tallines, no? O catxels, o tallines, sí. I sí que ho conec una mica. Però no, les Terres de l'Ebre tenen la particularitat que sí que tenen una de les rendes més baixes de Catalunya. És un lloc on hi ha menys desenvolupat perquè també hi ha molta muntanya i, per tant, no és tan fàcil de desplegar. I és una de les 2 o 3 zones de Catalunya on encara queden territoris, poblacions, a les quals es pot desplegar fibra òptica amb ganes. Hi ha aquesta possibilitat. Som quasi verges en molts de llocs, no? De dir així. En aquest sentit de la fibra òptica, que encara hi ha... No ben bé, perquè en aquest mercat, com us deia abans, hi ha les 4 companyies grans i després n'hi ha unes 80 o 90 companyies de poble. A les Terres de l'Ebre n'hi ha 6 o 7 de companyies locals, per tant hi ha alguns pobles que estan servits així, i les grans també hi arribaran. De fet, en aquest mercat el que estem vivint és un fenomen, i és que quan nosaltres vam fundar Parlem, jo vaig dir que el que era important era els clients i com els atenies i el servei. I tothom em deia que era boig, perquè l'important eren les infraestructures, les antenes i els cables. I avui en dia sembla que tothom pensa que l'important és els clients i donar-los bon servei, i ara el que fan és que els grans operadors s'han posat d'acord per compartir les infraestructures, cosa que abans no feien. Per tant, ara això vol dir que en els propers 2 anys, aproximadament, el 97% de la població a Catalunya tindrà accés a la fibra òptica. Primer perquè la Generalitat impulsa els eixos, el transport, o sigui, està tirant troncals, concretament a les Terres de l'Ebre des de Tortosa fins a Lleida, amb aquest eix, Tortosa-Gandesa primer i després fins a Lleida, i per tant algú haurà de fer el cablatge de fibra òptica de les poblacions que hi ha al voltant. I segon, perquè les companyies grans ho mutualitzen, per tant ara comparteixen la seva infraestructura i n'hi haurà una que tirarà el cable i tot d'una arribaran 20 marques de tots els grans grups. I per tant hi haurà una certa revolució i jo crec que en 2 anys això, el 97% de les poblacions tindrà accés a la fibra. Com tu dies al principi, oferiu un servei diferent. Al final oferiu el mateix, però en un tracte diferent, podríem dir. Però, clar, avui en dia no estem molt de temps en una mateixa companyia. Des que vam poder conservar el número de telèfon, molta gent anem saltant, damunt contínuament estan trucant, a hores intempestives, la majoria de vegades, en accent sud-americà, no saben si estàs fent la migdiada o estàs dinant o t'acabes d'aixecar de dormir, però insisteixen molt que tenen la millor i sempre en el preu. Això és una lluita constant, no, Ernest? És a dir, com ho feu? Sí, doncs el que et deia abans, és a dir, tens companyies premium, tens companyies low cost, tens value for money. Nosaltres oferim aquest value for money, que és el preu just per un tracte correcte, bo, que parlis amb persones amb el mateix idioma, que tinguis els serveis complets gairebé similars als que poden donar els grans, però un diferencial de preu del 20-15% respecte als grans. Això crec que és la proposta de valor interessant que els clients poden adquirir i comprar. I els canvis, és veritat que hi ha canvis, però pensa que a Catalunya hi ha d'haver 8 milions de línies de mòbil. 8 milions? 8 milions a Catalunya, uns 35-36 a tot l'Estat, de residencial. Després hi ha les màquines i serveis d'empreses. I aquests milions de línies de mòbils, doncs, al final, els canvis que hi ha a nivell setmanal deuen ser unes 20.000 línies de mòbils de canvis setmanals cada setmana. 20.000? I trobes que és poc? Sí. Déu-n'hi-do, no? És com si, anava a dir, del Tebre i algú més ajuntés, no sé, tot el Delta estàs contínuament cada setmana canviant de companyia de telèfon. Sí, però de 8 milions, 20.000 a la setmana són poques, no? És veritat, és veritat. Són 100.000 al mes, són 1 milió a l'any, no? I en fibra els canvis són una mica menors i tot, no? Fins ara hi havia les permanències, això s'ha alliberat, per tant el canvi és més fàcil, i és veritat, si tens una proposta de valor... Nosaltres tenim molt poca gent que se'n vagi. Tenim una de les taxes més baixes de canvi. Vol dir que estan contents? Se suposa que estan contents. No sempre ho fem tot bé, de vegades no ho fem bé, i algun servei que no funciona bé, i la gent no té paciència, i se'n van, però nosaltres no truquem a les 12 de la nit, no truquem mai. Molt bé, això està bé, això està bé. Si no t'has registrat, no et trucarem mai. Per tant, registra't i llavors et trucarem, si no... I si m'haguessis de convèncer perquè em canvies de companyia, imagina que jo no s'assistic o no estic a Parlem Telecom. Doncs no ho sé, la veritat no m'ho has dit. No ho he dit perquè és una cosa, però vull dir, igual ho ha mirat o alguna cosa, però no, veig que no saps si ho estem o no.
Què em diries per a poder-me convèncer? Igual jo també estic en una d'estes low cost, imagina't. Home, si vols participar en el projecte de crear una companyia catalana, potent, gran, que pugui competir amb els grans operadors i creus que hem de tindre una companyia d'aquest àmbit, que creï riquesa, la generi amb el territori, que a més que et tracti bé amb honestedat i a un preu competitiu, no el més barat, però sí competitiu amb una gamma de serveis completa, doncs aleshores has de fer de parlem. És que bé, trobo que sí. Ernest, tu ets d'estos que es tanquen al despatx o normalment saps com va la companyia a tots nivells? No, jo no em tanco el despatx, la porta és oberta i m'agrada més viatjar i sortir que no pas tancar-me al despatx. Estic constantment bellugant-me i parlant amb la gent. Ara amb el Covid l'empresa l'hem deixada en stand-by, pràcticament. L'oficina pràcticament no hi va mai ningú, és voluntari. I cada dia el que fem són àudios i videoconferències, cada dia de 9 a 10, videoconferència, per saber com està tot, i després em passo el dia trucant, escolta, això com va, això com va. Molt bé. I des de que vas posar-te tu des del 2014, 2013 o 2012, quan tu perceps la idea, fins a l'actualitat estem al 2020, de quina manera ha evolucionat tot el que és la telefonia, la fibra i fins i tot la televisió per cable, les plataformes? Quan vam sortir hi havia el 3G. Llavors ens va costar entrar a la ronda del 4G i ara amb la ronda del 5G formem part d'un consorci que estem fent proves amb 3 projectes a Catalunya i que hem portat al voltant de 5 milions d'euros de subvenció europea per tot el consorci per fer diverses proves, cosa que sense parlem no hauria passat. Per tant, aquest és el primer avantatge, no? I he vist l'evolució 3G, 4G, 5G. En la part de fibra hem passat de la DSL de velocitats lentes i poca funcionalitat a fibra de velocitat molt ràpida a molta funcionalitat. Passarem a l'internet de les coses, que vol dir que qualsevol aparell a casa està connectat directament al núvol. I per tant, tens tota la informació que vulguis. Hi ha un canvi molt constant, però és que això és sempre la famosa llei de Moore en telecomunicacions o en informàtica, i per tant això anirà passant constantment. Ja estan començant a definir l'estàndard 6G per d'aquí 6 anys. Per tant, el canvi és perpetu. Però tu com a enginyer de telecomunicacions, quan t'hi vas dir jo seré enginyer de telecomunicacions, pensaves, havies pensat en algun moment donat de com evolucionaria? Quan jo vaig estudiar enginyeria de telecomunicacions no existia internet, no existia la telefonia mòbil. Per tant, tot això ho he hagut d'aprendre després. A posteriori. Home, però és tot un repte, aquestes coses. Sí, és divertit, i a mi com a enginyer m'agrada, però perquè tot és una evolució constant. Vull dir que no hi ha un requeriment necessari. Ara nosaltres estem fitxant molta gent, per exemple, perquè sobretot a Barcelona hi havia mancança de perfils de desenvolupadors i molta gent que s'han reciclat d'altres professions, han fet cursos d'informàtica, de desenvolupament, en alguna àrea concreta, i els estem agafant. Per tant, reciclar-se és també una raó important en aquesta vida per continuar subsistint. Si mirem el logo del Parlem Telecom, i fins i tot totes les publicitats, en aquest cas de gent coneguda, com Joel Joan o Lluís Soler, pensem molt en Catalunya, de dir, no sé si està vinculada políticament o voleu donar una idea, només voleu donar una idea que és un producte fet aquí al nostre país, o... Ho dic perquè com estem a portes de l'11 de setembre sense posar-te en cap compromís, clar, no vull que et declares aquí políticament, però... No, Parlem no és un projecte polític, Parlem és un projecte personal, empresarial i col·lectiu. Col·lectiu vol dir que nosaltres ara vam fer 2 ampliacions de capital per donar entrada a 600 socis individuals, que han posat entre 1.000 euros i 15.000 euros. La majoria 1.000, 2.000, la immensa majoria, perquè volem tindre un gruix i fer que Parlem sigui percebut no com un projecte personal o familiar, sinó com un projecte col·lectiu de tot un país. Això per mi no és polític, per mi és una manera natural de fer les coses. Crec que cada país ha de ser capaç de generar la seva pròpia riquesa i viure de la riquesa que generi sense que ningú se l'emporti. Però en algun moment donat has notat tu alguna cosa de dir que Parlem és catalana i llavors no volem saber res? Sí, és a dir, però això són els contraris, els que t'ho diuen, no? Els contraris t'ho diuen Parlem és catalana, l'operadora no sé què, que regala no sé què als colpistes, en fi, però en fi, no n'has de fer massa cas. És una anècdota que et diverteix unes hores, et fa crear més clients, no? Perquè... Bueno, sí que sempre hi ha un efecte rebot, no? Suposo. Sí, és l'efecte d'aquest rebot. Jo me'n recordo el dia que el 20 de setembre del 2017, que va haver aquella manifestació davant de la Conselleria d'Economia a Barcelona, jo he vist relativament a prop i vaig sortir i veia tota aquella gent i vaig arribar a casa i vaig dir, mira, regalarem als nostres clients 1 giga perquè puguin enviar imatges a la resta del món, perquè els puguin compartir, perquè em va sonar que era el que calia fer. Però no tenia cap ideologia política al darrere, més enllà de poder explicar el que passa en un país. I després la premsa de 600 quilòmetres lluny
va fer les seves anàlisis diferents, però en fi. Bueno, sempre hi ha lectures diferents, no?, en això. Què és el que més t'agrada de la teva empresa de disc? Que és perfecte, això, des del principi que ha sigut, no sé, alguna... Perquè teniu també un decàleg de bones pràctiques, no? Teniu... A veure, perfecte no m'agrada res, soc bastant perfeccionista. No hi ha res que estigui bé. No estàs mai content? No estàs mai content? No, costa molt, costa molt. No, hi ha coses que hem fet bé, però et diria més la llista de les que no hem fet bé, que són moltes, hem invertit molts diners en coses que no han tingut retorn, hem fet moltes coses que eren una tonteria. Què és el que fem bé? Home, jo intento que el grup, que l'equip directiu i la gent estigui implicada, que hi estigui compromesa i que aportin molt. Jo els dic moltes vegades, si en una reunió jo dic una cosa i tots esteu d'acord, sobreu. Heu d'estar en desacord amb mi per millorar el que jo digui, si no, sobreu, no té sentit, tot s'ha de millorar. I per tant apliquem aquesta cultura agile de fer productes mínims viables, discussions, projectes tancats de pocs dies i fer entregables. Aquesta és una mica aquesta política que apliquem de que tothom contribueixi a crear el que es parlem. I a nivell de màrqueting com va? També és complicat, no?, de trobar la publicitat perfecta o com expressar-ho o quin color utilitzar o totes aquestes coses? Al final és molt simple, perquè has d'anar parant els teus valors, no? I quins són els teus valors? Doncs reflecteix-los en la publicitat, no? Al final tu ets el que fas, no el que promets, no el que dius, ets el que fas. I per tant, doncs, busquem els colors que ens identifiquin, el groc que ens identifica amb Catalunya o amb la Mediterrània, d'una manera més gran, i la publicitat doncs l'hem intentat acompassar. Per exemple, durant el primer anunci que vam fer, que era un telèfon de baquelita negra, que jo tenia per casa antic, hi havia un senyor que deia, si quieres tener vídeo en castellano, marque 1, si quieres tener en català, marque 2, llavors comunicava, i llavors girava i sortia amb un telèfon mòbil i deia, bon dia, per exemple, fent anunci en diverses versions, i un deia, bon dia, soc la Cinta de Tortosa, en qui el puc atendre. Doncs fem aquesta mena de coses per adaptar-nos a una mica a la realitat del país, i durant el Covid l'hem acompanyat. L'últim anunci que hem fet és el de la cançó de Quan tot hagi acabat, del Gerard Aedo, que ara està escalant les posicions a les llistes d'èxits i reprèn una mica la finalització d'una mica d'aquella etapa de tancament a casa i una festa per celebrar-ho, no? Home, i tant, que tampoc no sabem si n'hi haurà un altre o no, però de moment prepares perquè us necessitem bastant, sobretot a les companyies. Ernest, tu abans dies que havies tingut alguna vinculació a les Terres de l'Ebre i mos has tentat per fer-te alguna prova, a veure quant de coneixement tens en el territori, sobretot de la parla ebrenca. T'atrevixes a fer alguna prova? Si dic que no, què passa? Quin remei, no pot dir que no. Doncs vinga, anem amb el nostre Passa la cabra, dins intro. Espècie de versió barata, ja ho has vist, no?, d'algun concurs molt famós de televisió. En aquest cas serà intentar descobrir aquest vocabulari ebrenc, que et penso que ho tindràs facilíssim, perquè tu mateix ja has parlat de canyuts i has parlat de coses, vull dir que si has estat a les Salines de la Trinitat, però... Anem a provar-ho? Sí, amb la lletra G. És un marisc que es cria a les badies del Delta i és ideal per acompanyar amb el vermut, amb la lletra G. Amb la lletra G. En català no es diu, només és ebrenc. En català seria escopinya. Gallet? Grúmol. Grúmol, hosti, és veritat. Grúmol. No mires a ningú perquè no te donaran pistes, està prohibit. En la lletra M, persona que fa alguna cosa sense permís, com pescar o caçar, una mica fora de la llei. Un furtiu. En la lletra M. Pots dir passa la cabra. Passa la cabra. Passa la cabra, segur. Matutero. Diu, han buscat difícils, Aquí mos han dit apreteu, però bueno, va, a veure, la pròxima, amb la lletra P. És un au, o moixó, com diem nosaltres, molt abundant al delta, de color blanc, que a vegades també l'utilitzem, el mateix nom, per dir quan una persona és molt flaca. Però és un au de color blanc, molt abundant al delta de l'Ebre, en la lletra P. Amb la lletra P. Amb la lletra P. Te sona algun dels teus, a part dels flamencs, claro, que seria la lletra... Els blancs són roses, no? Home, de blancs hi ha uns quants, però, claro. No ets caçador, no? No. No. Ja ho hem vist, a més tampoc no es caça, esta au. No? No. Pàtxera.
res, trobo que ens han passat una miqueta, no? 2 voltes de... Vinga, va, que en tenim una altra oportunitat. Esta potser sí, en la lletra R. És un art de pesca típic al delta, tot i que ara està prohibida. I a més serveix per pescar molts peixos al moment. Rall. Rall, bé, Ernest. Esta sí, veus? Va, i en la lletra T, l'última, que l'estem passant aquí un mal rato. Peix d'aigua dolça, molt abundant al delta, amb 2 barbetes. En castellà seria perca. I aquí a l'Ebre li diem... Amb la lletra T. T. També ens serveix quan una persona és molt pesada, li diem no sigues... No? No. Penca. Tenca, hòstia, és veritat. Tenca. Però alguna cosa te sonava de tot el que he dit. Tenca sí, i grúmol també. I grúmol també, i la rall també. pàtxera no. La pàtxera no, però a partir d'ara, quan veigues, i a més quan algú és molt prim i així a mala forma, diem, peix és una pàtxera. Però això es diu molt al meu poble, que és del Tebre, però bueno, si vols saber si has de preparar un anunci molt ebrenc, en qualsevol moment donat, a l'equip de l'Illa dels Flamencs pots vindre. Ernest, quin és el futur de Parlem Telecom? Cap a on va? Quin és ara el projecte més immediat? El projecte és créixer en el territori, és desplegar fibra òptica en diverses poblacions i la Terra de l'Ebre és un dels llocs on volem desplegar, obrir botigues, estem mirant d'obrir botiga a Tortosa ràpidament, créixer amb adquisicions o col·laboracions amb companyies locals, per tant, aliar-nos amb ells per créixer més ràpidament i fer un projecte, no 80 projectes petits, sinó un projecte gran. I la idea seria, quan tot això estigui iniciat, l'any vinent ja ens estem preparant per poder sortir a cotitzar en un mercat, que és el MAP, que és un mercat de borsa, fer una ampliació de la capital i accelerar el creixement perquè podem multiplicar per 10 la companyia en 2 o 3 anys i crec que ho farem. Per 10 en 2 o 3 anys? Sí, i això ho farem. Ho tens ben pensat, no? Vull dir, està ben estructurat el pla de negoci. Tenim un pla, no, però el tinc molt clar. Pensat, i ara estructurat, i ara s'ha d'executar, que és la part difícil, com sempre. Però va creixent, vull dir que una mica el que havies pautat, no?, este pla de desenvolupament de Parlem Telecom ha anat esdevenint així. Sí, tenim un track record que hem fet allò que dèiem que volíem fer. Ara, en els propers... Hem de passar de 10 milions a 100 al 2024. Si algú està pensant de canviar de companyia, en aquest cas vol alguna que, això com aquell qui diu, que retorni els seus ingressos aquí al territori, en aquest cas al territori nacional català, que pensi que en Parlem Telecom. Ernest, alguna cosa que no t'hagi preguntat i que és important que la gent del territori sàpiga? Alguna cosa que vulguis afegir? No, gràcies. Però ja està. Aquí ho deixem. Un plaer, moltíssimes gràcies per haver-nos dit que sí, no tothom s'atreveix. També haver sigut una mica lo de la prova, no era en cap mala intenció, vull dir que tampoc només volíem... No, si sempre se n'aprèn. Ara m'ha quedat registrat aquí. Tinc bona memòria, per tant, tot registrat. Doncs vinga, gràcies per haver acceptat la invitació a l'Illa dels Flamencs i res, la seguirem de prop i a partir d'ara, igual sí, igual ens canviem a la companyia i formem part d'esta petita comunitat que hem de fer gran, que es diu Parlem Telecom. I tant. A veure si és veritat. Gràcies. Gràcies. I nosaltres ara sí hem de posar punt i final. Ja veuen que aquesta setmana, com que ja estem de canvis perquè hem de deixar l'Illa dels Flamencs i hem de marxar de seguida cap a l'Estret de Magallanes, fem uns programes diferents. Avui hem tingut aquí amb nosaltres a l'Ernest de Parlem Telecom. Ara el que els diem és adeu, però que poden continuar la sintonia al canal Terres de l'Ebre perquè les propostes sempre de quilòmetre zero i sempre interessants continuen a la nostra sintonia. Que vagi bé. Demà tornem amb l'últim capítol de l'Illa dels Flamencs. Adéu-siau.